Bé, amb aquesta exposició acabem aquest petit periple de 3 exposicions que inaugurem en el marc de la Fira Argillà. Dic que també hem visitat l'aparador ceràmic de l'Anna Guerrero, que està a l'aparador del sindicat, i que després, quan fem la visita a tot el que és la fira, passarem també per l'aparador de la biblioteca, que és on hi ha les obres dels alumnes de la Marina Bellver, que és, podríem dir, altres espais expositius que tenim en el marc d'aquest Festival Internacional de Ceràmica, que és l'Argilà. Bé, avui podem dir que això que diuen del somni que es compleix, que ara es repeteix tant, i no sé per què els americans ho diuen molt, a mi no m'agrada gaire, però sí que podríem dir que en aquesta exposició de l'Emili Diarnès jo crec que fins i tot podríem dir no que es compleix un somni, sinó que es compleix justícia, perquè l'Emili, el qual tinc l'honor de conèixer des de fa molts anys, jo vaig conèixer a França, l'Emili, perquè l'Emili és un artista molt reconegut fora de casa nostra i potser no tant a casa nostra, i estic molt satisfet de que per fi pugui arrelar a Argentona amb aquesta exposició, perquè a més sé que després n'ha de fer una també de molt important al Terracota Museu de la Bisbal. I per tant jo crec que està bé que potser arribem tard, també t'he de dir, Emili, disculpes, perdona, però arribem tard però arribem, i li fem justícia a un dels grans artistes amb ceràmica que té aquest país, un artista que té un domini de la tècnica excepcional, com podreu veure. Després ja ens explicarà en Joan Serra i el propi Emili una mica aspectes més tècnics d'aquesta obra, però jo sí que vull posar en valor el fet de que puguem presentar l'obra de l'Emili avui a Argentona en el marc de l'Argilà. Intentaré ser una mica breu per no allargar molt el tema. Jo volia donar una visió històrica del que són els llustres i els reflexes metàl·lics, que és una característica de l'obra de l'Emili. Llavors, en realitat, els llustres apareixen a la península a través dels àrabs. Quan el Corà prohibeix les vaixelles d'or i plata, els àrabs inventen aquesta manera de fer una vaixella que tingui una categoria per les grans famílies. Llavors aquestes gent són els primers que desenvolupen. Jo penso que sobre el segle IX desenvolupen aquesta tècnica, que és una tècnica de reducció d'alguns metalls per obtindre el llustre i el reflexe. Distingir que els llustres són esmalts que tenen un reflexe metàl·lic i els reflexes metàl·lics purament són decoracions de reflexe metàl·lic. Això és el que és la gran diferència. En el cas de l'Emili són llustres, són esmalts en reducció. Els materials més típics per fer aquests esmalts, o els únics materials que metal·litzen d'alguna manera i fan aquests reflexes, són la plata, el nitrat de plata, el nitrat de bismut i l'òxid de coure. Aquests colorants barrejats amb altres tipus de colorants com cobalt, ferro i així poden donar diferents tonalitats, però realment els únics materials que metal·litzen són aquests. Llavors la tècnica, en el cas de l'Emili hi ha diferents, això és una carbonació, Carbonació. La carbonació és un moment en el forn, un cop l'esmalt està fos i de baixada de temperatura, es sella totalment el forn per no pugui entrar gens d'oxigen i llavors es tira gas a dintre. És una miqueta, això tècnicament una mica com una bomba, però realment si es controla no sol passar res, no se senten grans explosions i així. Realment el que fas amb això, si no entres gens d'oxigen i tires gas i el forn està calent, està al vermell, es trenca la molècula del gas alliberant carboni i hidrogen lliures, que són agents molt inestables i van a buscar de seguida l'òxid de tots els materials, tots els òxids que tenen els materials dels esmalts. Llavors el que fan ho redueixen a l'òxid inferior i ho redueixen al metall. I l'efecte metàl·lic és aquest. Realment, dir del seu treball, jo crec que millor ens ho explica ell, però ell juga realment, ja es veu clarament, amb aquestes formes o amb aquests continents, que són unes formes molt volcàniques, d'argila fosa, en contrast amb aquestes formes llises i metàl·liques. Jo crec que la gran atracció del seu treball és aquesta mena de contrastos. Uns agraïments a l'organització d'Argila per acollir-me aquí, al Joan i la Mia, per fer la cunya, i
i després demanar una mica de disculpes per la meva petjada carbònica, però és així. Res, jo em costa molt parlar, em costa molt menys treballar al taller, això sí, i l'únic que puc dir és que, a veure, definir una mica això de llindar, perquè és com situar l'espectador en aquest lloc, en un llindar, no? Entre dintre i fora, entre el cel i la terra, amb capacitat de viatjar una mica. De fet, jo, això d'artista i tot això, no sé, però transportista sí. I, bueno, els vehicles són les pistes. Llavors cadascú pot viatjar de la manera que pugui o que vulgui. Sí? És això, doncs.